Ser president d'Actecir, al principi suposa és un acte de confiança del soci, en què tu seràs una persona que representarà bé els seus interessos, les seves necessitats, i jo crec que al principi tots ho fem com un acte de voluntariat, de servir, però hi ha un punt de creixement personal que és inherent al lloc i jo estic super agraït. Evidentment, Actecir és una associació que es fonamenta en persones, i per mi és el gran valor. Les persones que la formen, que de forma altruista, el que fan és sumar per tal que l'associació sigui sostenible. I més enllà de la presidència, també el valor de les persones a nivell de junta, a nivell de socis. És una associació que el més gratificant és que et permet créixer, simplement escoltar els teus companys de l'associació. Hi ha un punt també de mentoria, hi ha un poder consultiu que es reuneix una o dues vegades a l'any, i tots els que han estat presidents ajuden en aquest camí del dia a dia per poder assessorar-los amb tot el que ells han viscut i consideren que també pot ser bo dir. I jo crec que és una de les claus per la qual Actecir avui dia és una associació consolidada, forta, amb moltíssima projecció. Que més enllà de la història, que ho és, aquest Consell Assessor també és l'experiència, que potser inclús en el futur hauríem d'intentar aprofitar-la més. És a dir, tenim un recurs valuós que potser de cara a futurs anys li podríem treure més profit. Són persones, moltes d'elles CEOs d'empreses o que formen part del management, molta gent en actiu, i jo crec que hem d'aprofitar-ho. Crec que Actecir ara per ara és un referent a Catalunya i fora de Catalunya, i que aquesta tasca tu l'estàs fent molt bé i la continuaràs fent molt bé. I és un reflexe que tinguem un curs d'ACS liderat per la comissió, l'àrea tècnica d'aigua calenta sanitària, que tinguem tres cursos de l'àrea de refrigeració, que tinguem el curs d'aerotèrmia i el curs de climatització de l'àrea de clima, i ens queda potser ja posar la cirereta amb l'àrea de renovables, amb algun curs de fotovoltaica, però al final jo crec que tenim les condicions físiques aquí a la seu d'Actecir i amb tots els convenis que tenim amb altres entitats i també amb les empreses col·laboradores per poder fer moltíssimes més coses com les que ja estem fent ara. També en els últims anys jo crec que la visibilitat de l'associació és més gran, s'ha fet també un esforç gran en comunicació i en imatge pròpiament de l'associació. Crec que s'ha fet bé, però aquí també hem d'intensificar, és a dir, és bo fer coses, però també és bo que la gent sàpiga que les fem de cara a la captació de nous socis. De cara al futur jo crec que s'han fet bones coses, però hem de projectar i fer créixer l'associació i, evidentment, hi ha una labor tècnica important a fer, que és que, ja que tenim clar que hi haurà canvis tecnològics importants, hem d'estar perfectament informats d'aquests canvis amb la idea de compartir aquest coneixement i ajudar el sector a adaptar-se a aquestes noves tecnologies. També crec que és important no oblidar el soci jove. No oblidaria tampoc tota la gent que potser la societat de vegades oblida, que són les persones de més de 50 anys, i unir aquesta sabidoria, aquesta part sènior, amb aquests joves que volen introduir-se en el mercat laboral mitjançant events, esdeveniments que fem per poder connectar persones de diferents generacions, dona igual la generació. Està clar que el jove és... En resum, és apropar l'associació a la gent, a la societat.